Vols aprendre a cuidar el planeta i la teva roba? Aquí tens 5 consells per tenir un armari sostenible i respectuós. Tria marques que respectin el medi ambient. La fabricació de roba provoca la contaminació del nostre entorn i l'explotació de recursos naturals. Busca marques que produeixin de forma sostenible. Pensa en qui hi ha darrere la roba. Les marques barates exploten les seves treballadores, tant en el procés de producció com en la venda final de la roba. A casa nostra hi ha alternatives dignes. Dóna'ls una oportunitat. Tingues cura de cada peça. Si cuidem la roba, ens durarà més i no necessitarem comprar-ne tan sovint. Llegeix les etiquetes i aprèn a interpretar els símbols. Allargaràs la vida útil del teu armari. Dóna noves vides a la teva roba. La vida d'un jersei, samarreta o pantaló no s'acaba quan ja no ens agrada. Intercanvia amb persones del teu entorn. Dóna la roba a qui la necessiti o participa en mercats de segona mà. Valora si et cal i, si és que sí, compra amb criteri. T'has plantejat si compres per necessitat o per impuls? Valora quin ús faràs de la roba i si la necessites. En cas que sigui així, informa i busca marques respectuoses. El teu estil és tan únic com el planeta.